Hola, benvinguts i benvingudes al meu canal de Valentubers, parlem d'economia. Anem a parlar avui sobre un tema que crec que ens afecta a tots i totes i que crec que és important que coneguem. Estem davant d'una nova crisi econòmica? Alguns economistes a nivell mundial estan afirmant ja que segurament durant el primer trimestre de l'any 2020 anem a entrar ja en una situació de recessió econòmica. Però a mi realment el que més em preocupa és: estem preparats per a afrontar una nova crisi econòmica? L'economia valenciana i en general l'economia del conjunt de l'estat espanyol està preparada per a fer front a aquesta nova crisi econòmica que molts economistes assenyalen que està ja així davant? Bé, en el vídeo el que vaig a fer és, primer, explicar-vos per què pense que estem davant d'una nova crisi econòmica i després vos plantejaré si estem o no estem preparats per a poder afrontar aquesta crisi econòmica que molts economistes diuen que estem ja molt prop d'ella. Respecte a la primera qüestió, ens enfrontem a una nova crisi econòmica? Així podem plantejar dues coses. La primera, si fem referència a les teories sobre els cicles econòmics, segons les quals el sistema capitalista o el sistema d'economia de mercat entra en crisi cada X anys, però el que és cert és que han passat ja una dècada, han passat ja 10 anys des de l'última crisi econòmica i financera, la del 2008, i també és de veres que durant els últims 5 anys hem tingut taxes de creixement positives, ha hagut un creixement econòmic. Per tant, des del punt de vista dels cicles econòmics, podríem pensar que, diguem que ja toca, és a dir, que ja estaríem davant d'una nova crisi econòmica. I això seria un plantejament. L'altre seria analitzar les variables macroeconòmiques i veure quin és el seu comportament durant aquests últims anys. I per a fer això és molt important analitzar la situació de les dues grans locomotores econòmiques a nivell mundial, que són els Estats Units d'Amèrica i Alemanya. Què està passant amb l'economia nord-americana i què està passant amb l'economia alemanya? En primer lloc, l'economia nord-americana està experimentant ja una reducció en els seus índexs de producció industrial i està incrementant el seu dèficit públic. Són dos indicadors que assenyalen que l'economia nord-americana està entrant en una situació d'escalfament i això pot derivar en una crisi econòmica. Si analitzem el cas d'Alemanya, ens trobem en una situació pareguda. Alemanya porta ja diversos mesos reduint les seues taxes de creixement. És de veres que són dècimes, un 0,2, 0,3 menys, però tinguem en compte que l'economia alemanya és una economia molt forta i que una reducció de dècimes en el seu creixement econòmic es pot traduir en reduccions de 2-3 punts en altres economies d'altres països, com pugui ser el cas de l'estat espanyol. A més, també hi ha un indicador important respecte a la situació de l'economia alemanya, que és el tema de les exportacions. Les exportacions alemanes estan caient durant els últims mesos. Per tant, hi ha indicadors macroeconòmics que demostren clarament que està havent com a mínim una desacceleració de l'economia dels dos grans estats a nivell mundial, que són els Estats Units d'Amèrica i Alemanya, i que això se pot traduir, lògicament, a la resta d'estats de tot el món i especialment a la dels països de la Unió Europea o als països europeus. Bé, després també hi ha dos factors polítics que poden ser determinants i que estan generant una gran inestabilitat política, que són, d'una banda, la guerra comercial de Donald Trump, la guerra comercial primer amb Xina i després amb Europa, que està desestabilitzant el comerç mundial i que està generant situacions negatives des del punt de vista del comerç internacional, i després tenim un factor polític en clau europea que és el Brexit, que és l'abandó per part del Regne Unit de la Unió Europea. Dos factors polítics que generen inestabilitat, però que també tenen les seues repercussions importants des del punt de vista econòmic i que afecten especialment al comerç exterior. D'ahí que Alemanya, per exemple, s'està veient afectada en el que fa referència a les seues exportacions.
I què passa amb l'economia espanyola i amb l'economia del País Valencià, que és realment el que ens interessa i el que ens pot determinar si estem o no estem preparats per afrontar una nova crisi? Bueno, doncs respecte a l'economia espanyola podem dir que, primera qüestió, sabem que hi ha hagut una caiguda del nivell salarial, dels salaris, important durant els anys de l'última crisi i que aquesta caiguda en els salaris no ha hagut una recuperació durant els últims anys. Els últims 5 anys que l'economia espanyola ha estat creixent a unes taxes del PIB del 2,5-3%, això no s'ha traduït en una millora dels salaris, sinó que els salaris s'han mantingut en uns nivells molt baixos, dels més baixos de la Unió Europea. Si a això li afegim que no s'ha produït tampoc una recuperació de l'ocupació de manera significativa, sí que és de veres que no estem amb aquestes taxes del 20-25% que arribarem en plena crisi econòmica i que foren molt preocupants, però continuem amb unes taxes de desocupació, d'atur, superiors al 10%, 13-14%, que són també molt preocupants. Tot això, uns salaris molt baixos que no se recuperen i unes taxes d'atur encara considerables fan que el poder adquisitiu dels ciutadans siga baix i sobretot que no se recupere. Això en què s'està traduint? S'està traduint en una caiguda en l'índex de preus al consum, en l'IPC. L'IPC dels últims mesos ha tingut una caiguda i això és conseqüència d'aquesta falta de poder adquisitiu sobretot de les classes treballadores, dels assalariats, de les assalariades, dels pensionistes. I lògicament això afecta el consum, redueix el consum i la reducció del consum és una de les variables que genera un escalfament de l'economia, és a dir, és un indicador molt clar de que pot haver una recessió econòmica. Després, segona qüestió, el deute públic. El deute públic a l'estat espanyol s'ha disparat com a conseqüència de la crisi econòmica anterior del 2008. En aquests moments estem amb un deute públic que està al voltant del 100% del PIB. En aquests moments crec que és del 97%, hem estat inclús per damunt del 100%, el 101%, 102%, o sigui que estem molt pròxims al 100% del PIB, és un deute públic insostenible, molt greu, i que en aquests moments se manté gràcies a que la gran part d'aquest deute la compra el Banc Central Europeu, la Unió Europea, que és el que ens està mantenint. Si parlem del cas del País Valencià, ens trobem que el País Valencià és la comunitat autònoma que té un major deute públic de tot l'estat espanyol. Un deute públic que està en el 41-42% i que és degut principalment al problema de finançament que tenim al País Valencià, l'infrafinançament o el finançament injust que estem patint ja des de fa moltíssims anys. Això se tradueix en un deute públic molt preocupant, perquè el problema que tenim al País Valencià no és un problema de despeses, és un problema d'ingressos. Això ja ho he comentat en algun altre vídeo. Per tant, tenim un sector públic en el que les inversions no se recuperen, sinó que inclús estan caient, i això afecta en gran mesura a tot el que seria el tema d'infraestructures, mitjans de transport, de comunicacions, etc. Després, respecte al sector privat, en què ens trobem? Ens trobem amb un sector bancari que no s'acaba de recuperar del tot, continua tenint unes taxes de morositat altes, i això fa que el crèdit a les empreses, especialment a les xicotetes mitjanes empreses, a les microempreses, als autònoms, tampoc se recupere. És molt difícil aconseguir finançament dels bancs, perquè a més s'ha encarit moltíssim, és molt car, i això fa que l'activitat econòmica no se recupere, que no hi haga una recuperació del sector productiu i de l'activitat econòmica. Això en què se tradueix? Se tradueix també en una reducció o en un congelament de lo que serien les inversions privades. Definitiva, recapitulant, què tenim? Tenim una caiguda del consum degut a la falta de recuperació del poder adquisitiu de les classes treballadores i els pensionistes, tenim una caiguda de les inversions tant públiques i privades. Tot això ens fa pensar que estem davant d'una nova crisi econòmica i tot això ens fa pensar que encara no ens hem recuperat de la crisi econòmica anterior i ja estem davant d'un nou escenari de crisi econòmica. I estem preparats per afrontar aquesta nova crisi? Sense ningú dubte la resposta és negativa. No. Per què?
Doncs perquè no s'ha fet res, no s'han pres mesures enfocades a el canvi de model econòmic i de model productiu. Continuem, tant en l'estat espanyol com en el cas concret del País Valencià, continuem amb un model econòmic que jo denomine de low cost. Aquest model econòmic de low cost és un model que està basat en la elevadíssima temporalitat i precarització de l'ocupació, la qual cosa fa que quan entrem en una crisi se destrueixen els llocs de treball amb molta facilitat. De fet, ja n'hi ha bastants empreses, grans empreses i bancs que estan anunciant nous EROs, i això farà que augmenten encara més les taxes de desocupació, l'atur. I, d'altra banda, ens trobem també amb un model econòmic que, en compte de basar-se en la investigació, el desenvolupament, la innovació i el disseny, està basat més en preus baixos, és a dir, reducció de costos per a poder oferir preus més baixos. Això en què se tradueix? Se tradueix amb empreses amb un baix valor afegit, empreses amb productes i serveis de molt baixa qualitat que no poden competir en condicions adequades en els mercats. Sobretot perquè estem competint en base a preus i allí tenim molt difícil poder competir amb països del sud-est asiàtic, del nord d'Àfrica, en els que, per les seues condicions dels mercats de treball, tenen molta més facilitat per a reduir costos, especialment costos derivats de salaris, que afecten a salaris dels treballadors i de les treballadores. Després també tenim un model econòmic que dependeix en gran mesura de dos sectors, que són el sector turístic, el sector del turisme i el sector de la construcció, que són dos sectors molt inestables i són dos sectors amb una elevadíssima temporalitat i són dos sectors que són molt sensibles a les situacions de crisi econòmica. En definitiva, tenim un model econòmic que no està en condicions de fer front a les crisis i que és molt sensible a situacions de recessió econòmica i que, per tant, davant d'una nova crisi, el més probable és que ens trobem en una situació molt pareguda a la que ens vam trobar en el 2008-2009. I jo crec que inclús afegida pel fet que tenim un deute públic elevadíssim que no teníem en el 2008 i que va fer molt més difícil que puguem recuperar-nos. Bé, amics i amigues del canal Parlem d'Economia, m'agradaria tindre millors notícies, m'agradaria ser més optimista, però realment no ho puc ser. No ho puc ser perquè la realitat és la que vos acabo de comentar. Així que el que vos recomano és que estalvieu, en la mesura de les vostres possibilitats, perquè estem davant d'una nova crisi econòmica front a la qual no estem preparats. Bueno, com sempre dic, reflexioneu sobre el que vos acabo de comentar i tragau les vostres pròpies conclusions. Jo només em queda més que acomiadar-me i una vegada més recomanar-vos que subscrigueu al meu canal i fins i tot, si esteu subscrits o que aneu a subscriure-vos, no us oblideu de marcar aquesta campaneta que apareix en la banda de la dreta del YouTube perquè si la marqueu rebreu un missatge sempre que jo puge o publique un nou vídeo. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins a un altre vídeo.